Hola a tothom! Tercera etapa de la Dinafi Andorra Trail. Bueno, tercera etapa per alguns, per d'altres primera, la Palomera. Avui us explicaré una mica el briefing de la Palomera. Vale? Mireu on estem, les Caldes. Just aquí davant és on donarem la sortida, a la plaça Coprínceps a les 10 en punt del matí. Sobretot, material obligatori. Penseu agafar tot el material. Ho teniu tot a la web, vull dir que no us podeu deixar res. Vale? I com ja us he dit, a les 10 en punt sortirem i ens enfilarem cap a dalt. Per davant tindrem 17 quilòmetres i 1.200 metres de desnivells positius. Vale? Vull dir que tenim temps de col·locar-nos, perquè ara us explico una mica el recorregut. Sortirem just d'aquí davant i agafarem un rec que ens durà just al bosc aquest que es veu davant nostre, el bosc de Palomera. És un bosc preciós, és un bosc màgic, ja veureu. Està ple de corriols. Us ho dic perquè nosaltres ho hem senyalitzat, i ho hem senyalitzat molt bé, però s'ha de vigilar, estar atents a la senyalització. Parlant de senyalització, això és el que ens trobarem. Fletxes, cinta, banderes... S'ha d'estar atent a la senyalització, vull dir que s'ha d'anar ràpid, però vigilants, perquè ja veureu que hi ha algun tram que no és evident. Ara ho hem senyalitzat molt bé, ja veureu. Llavors, bosc de Palomera. Aquí li farem tota la primera pujada, és una pujada que és força exigent, és la pujada més forta del dia, i ens durà just aquí darrere amb vistes de tot Sant Julià. A la que arribem que veiem Sant Julià, penseu que tenim 1,5 quilòmetres de pujada i ja arribem al primer avituallament, a la borda del Ferrer. Allà ja ens esperen els millors voluntaris del món mundial, vull dir que preneu-vos amb calma, mireu bé les vistes un segon i res, agafem forces i continuem. Llavors, a partir d'aquest avituallament, la pujada ja no és tan dreta, hi ha trams que es pot inclús córrer, bastant trams que es pot córrer, i ens durà a la Font del Cuc. Un cop passem la Font del Cuc, hi ha primera baixada del dia forta que ens durà fins a les bordes de la Plana i la Comella, on hi ha el segon avituallament. A la Comella el mateix, parem, ens avituallem, i quan sortirem d'allà hem de travessar la carretera. Són 100 metres de carretera. Hi ha un agent de circulació, o sigui, hem de fer cas perquè el trànsit és obert, no podem passar, hem de ser vigilants. I des d'allà anirem a l'antena de la Comella, on comença el corriol, que ens anirem baixant fins al rec. El rec són uns 2 quilòmetres de recs molt corredors, allà es va molt ràpid. I a partir d'aquí ja empalmarem, pels que heu fet els 3 dies de carrera, amb la mateixa baixada que heu fet a la Breival. L'últim tram de la cursa és el mateix. O sigui que arribarem a Can Noguer el mateix, vigilem, és una urbanització, però el canvi el trànsit està obert, vull dir que hem de vigilar, anirem continuant fins a la carretera general. A la carretera general hem d'anar a donar la volta al fons, que hi haurà un agent de circulació. No podem travessar la carretera general per on vulguem, hem d'anar a donar tota la volta. I per l'altre costat de la Cera anirem baixant tot això que es veu aquí davant. Tot el que veieu aquí davant, aquest tram de carretera, és 1 quilòmetre de carretera fins a l'Hotel Panorama, que hi ha unes escales i ens faran baixar fins a baix, fins a lo que és l'arribada, on us estarem esperant i on ja la veritat és que tinc moltíssimes ganes de veure'ls i de fer-vos una forta abraçada.